I quan acabem de dir adeu a les falles, ja està així eh, la Setmana Santa. El calendari este any està molt ajustat i poblacions com el que estan ja preparats per a viure dies de moltíssima devoció als seus carrers. Una localitat que viu estos dies amb moltíssima passió i que es prepara ja per a viure esta nit el pregó. Per a parlar d'ella tenim amb nosaltres avui l'alcalde d'Alberic, Toño Carratalà. Com estàs? Benvingut. Hola, bona I també, I també està amb nosaltres el regidor de Semana Santa i Patrimoni, Antoni Vicente. Què tal? Com estàs? Benvingut. Molt bé, moltes gràcies sí. bueno, estar així i bona vesprada. Gràcies a vosaltres. El primer per endolçar-nos esta taula fantàstica en, en les mones, que digueu vosaltres, en el, el panc que que és un dels dolços més típics no? de la Setmana Santa. Sense dubte, a més, és la, com sempre ens agrada dir, és la nostra xolla gastronòmica feta per nostres artistes forners de manera tan, tan artesanal i per a nosaltres poder-ho dur i compartir amb tots eh, dolços, pues, bueno, per a nosaltres és el que més ens ampli d'orgull. Mm. Tornarem a parlar d'ells, però bueno, el primer, imagine que sense parar, clar, perquè acabem de cremar les falles eh, llevem banderes, carpes eh, i arrenquem la Setmana Santa. Queden forces no? I, i ganes per a continuar. Sí, la veritat és que quan cau aixina, la veritat és costa un poc més, però bueno, havent penjat el blusó, per a preparar la festa de Semana Santa i començar. És molt curiós perquè aquests dies estem veient com eh, pues els serveis municipals estan engalant els carrers, en els cartells eh, tradicionals de la Setmana Santa, però a la vegada estan coincidint en les carpes de falles que encara queda alguna per desmuntar, llavors se crea aquesta curiosa situació que demostra pues, bueno, la tradició que n'hi ha al nostre poble, tant de falles que en els últims anys han aconseguit que sigui una festa molt arrelada mm -hmm. i amb molta repercussió al nostre poble, serà endinsar-nos en la Setmana Gran d'Alberic i, en concret, en el Domingo de Gran, que, sense dubte, és el dia més gran del nostre poble. És el dia més important, més important. de l'any, no?, digueu més vosaltres. Sí. Eh, com és viure la Setmana Santa d'Alberic? La Setmana Santa d'Alberic eh, té una característica molt especial i és que, eh, independentment de l'aspecte religiós, per supost, i de, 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 de la passió, Eh, aleshores, és una Setmana Santa, jo diria que festiva també, eh? festiva també, sobretot per, per una tradició molt important que, que hi ha al Beric, i és el tema dels arreglos, no? Es, eh, els arreglos és algo cosa que, que la gent ho viu, ho viu, i el cofrade que participa precisament perquè, perquè ha entrat en el sorteig per a que, per, per, a que li tocara, per la tocada, pues, fa una escenografia digna de, bueno, pues, escolta, un nivell impressionant. I, bueno, pues, és això, els cofrades tenen la, la, casa oberta de bat a bat per a rebre pues, a tots els amics, a tots els que s'acosten a veure els arreglos i, i a disfrutar precisament d'aquesta escenografia. Eh, ho estàveu dient, és una festa que va molt més allà de la religiositat i he llegit una frase que jo eh, també apropia a la Setmana Santa, no? que és, és la festa del poble, no? l'he llegit així en el, sí, en el programa d'actes. Sí. Eh, I es viu bueno, pues, com un esdeveniment que traspassa no? més allà de la religiositat. Totalment, he fixat un detall, eh, al veure que estem al voltant de 11.000 veïns i són al voltant de 4.000 escofrades que estan apuntats a alguna de les cofradies. Això, eh, això demostra que pràcticament en totes les cases n'hi ha algun cofrade, per no dir eh, en totes. Uh -huh. I això demostra eh, la tradició, que és una tradició, a més, que eh, data de segles, tinguem, eh, tinguem que eh, superen els 500 anys i això demostra que és és la festa més tradicional del nostre poble i, de, a més, que, En sentir mol mol orgullosos, tan les personas que creguen con les personas que no. Todos participen de alguna manera en esta semana tan especial y que Damunt te la connotación que coincidís en la época pues, bueno, que mes se celebra pues, el Nostre Pan Quemado, la, la mona de Pascua, que estos días son miles y miles les personas que se arrimen al verí para comprar y poderte gustar mm. el Nostre dulce Mes Tradicional. Bueno, i és es que els no paren estos dies, no? Perquè mmm, diumenge, per exemple, estaran oberts pràcticament eh, des de primeríssima hora, no? Eh, amb milers de panquemaus per, per a tots els que de Alberic i de gent de fora, no? que també fa cua per a, per provar-los. Per supost, dir que les, les col·les són interminables i veus a, a les a del matí, inclús quan fas a lo millor la despertar, que ja n'hi ha gent a la porta dels forts per a, perquè sí que és de veres que, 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 que tampoc se reserven, vull dir que és que tens que fer-la, sigues d'Alberic o sigues de fora, vull dir, tens que passar per el... Mm, que per una altra banda eh, és una que, que dius, bueno, pues l'interès que suposa l'acollir. I sobretot una cosa important per a mi és el fet de que som coneguts quan te, dius d'on eres, d'Alberic, el, a, el poble de la Mona. eh, pues, pues jo he passat per allí i he parat eh, mm. es, exclusivament per a comprar d'això. Això és una cosa que, que bueno, a mi com a alberiqueny m'enorgulleix i, bueno, i, i, a, i a les proves, a les proves me remetisc. Eh, I és que és, és, la cuna no? del Panquemau, de la Mona, eh, és motiu de peregrinació eh, tots els anys per a molts, eh, gràcies a un art, perquè és un art no? que és transmès eh, de, de generació en generació. I costa, a més costa, perquè i n'hi ha que reconèixer el valor afegit que té aquest producte perquè darrere ha una elaboració artesanal que se fa en les seues mans. Abans estava explicant fora de càmera que una de les peculiaritats que té la nostra mona és el caramull, no? Mm. El caramull que corona el dolç i que el convertís per a nosaltres en la reina de les mones. N'hi ha moltes mones, però la reina de les mones és la d'Alberic i té aquesta peculiaritat que és eh, la clara de l'ou batuda, que a més, jo tinc la imatge personal, pues eh, el forner que és el que amassa la mona i la prepara i la fornera és la que bateix el, eh finalment fer este caramull i i li dona aquesta peculiaritat mm. i que s'ha de valorar perquè avui, lamentablement mm. visguem en la societat que tot és molt ràpid i tot està molt industrialitzat i afortunadament en Alberich se manté este aquest producte tan artesanal i pensa que n'hi ha que seguir potenciant-lo, per això sempre és la nostra bandera, sempre Clar. allà on anem, anem en la mona per davant, perquè a part de lo bo que està, ens sentim molt orgullosos d'ella i de la gent que ho aconseguís, com són els, els nostres artistes forners. Que cada vegada n'hi ha menys, lamentablement, mm -hmm per això n'hi ha que posar en labor, en valor, la labor d'aquestes persones. I ha que cuidar-lo. Aquesta, diguem és la mona tradicional, però després la innovació continua. Eh, Estàvem parlant abans que n'hi ha fins a sabor de lotus, eh, mm. de moltes coses. N'hi ha de tot. Mm. N'hi ha coques, vos estava dient que n'hi ha coques, Costola. per exemple, aquesta coca, eh, que estàs es és de panses ja nou, aquesta mm -hmm. que m'està o sea, comentant que d'això de xocolata, de, de ja du, eh, Pepites de xocolata i taronxa, aquesta eh, duu eh, i xocolata, n'hi ha d'adaptar-se. També això permetís que s'ampliï el ventall de persones a qui a plegar. n'hi ha per a tots els gustos. La més tradicional és la nostra mona, però avui els nostres forners fan tot tipus de coques i de dolços, que així fa més atractiu i més motiu per a totes les persones que ens estiguen veient que puguem vindre a disfrutar d'aquestes coques que un pecaet de, de vez en cuando tampoc passa. Eh? Tampoc passa. I, i, i de fet, eh, s'ha de dir que es pot comprar durant tot l'any, eh? sí. que a que, amor, que és, és molt guai anar este diumenge, fer cua, disfrutar de la Semana Santa allí, però en qualsevol època de l'any podem anar a tastar la, la mona. Eh, bueno, anem a parlar del pregó perquè està nit arrenca ja ja tot, eh a càrrec de Josep Puig, que és eh llegit cofrade músic Forner i ha sigut també regidor eh de tot, no? Efectivament, Josep, és eh, més company nostre regidor fins a fins a la fins a esta legislatura és un cofrade eh amb molt de fervor i estem segurs que està nit quan tisga el teatre i ens es brinde este pregó tan esperat o estarà a l'altura per a donar inici a aquestes festes tan esperades i aquestes festes que amb tantíssima passió visguem al nostre poble. Així que estem ja corregent per a poder acabar l'entrevista, <laughs> per a anar-nos corrent al teatre per a disfrutar d'este pregó tan esperat i que precisament així tinguem també el pregoner de l'any passat. Antoni, ah, des d'esta legislatura, eh, regidor de Semana Santa, però l'any passat va ser el pregoner de la Setmana Santa, que dins del nostre poble és un càrrec amb molt d'orgull perquè és la persona que dona inici a aquestes festes. Imaginen una experiència única i amb moltíssima responsabilitat, també, no? Sí, la veritat és que sí, molt i amb molt de goig eh, vaig rebre la invitació perquè, a més, jo, eh, per motius professionals, havia estat ausent mm -hmm. prou anys d'Alberic, de, de, no? Independentment de que no m'havia de, de eh, deslligat de, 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 tota, de tota la tradició de la Setmana Santa, del Domenge de Rams, i bueno, com, com tots els alberiquens que visquem fora, aprofitem el Domenge de Rams per a tornar. Però bueno, una vegada ja arribada la jubilació, pues, eh, va ser, eh, per dir-ho d'alguna manera, el <laughs> i disfrutar de la Setmana Santa, que a pesar de conèixer-la i viure-la, eh, n'hi havia aspectes que per a mi eren, eren desconeguts, i la vaig viure en, en molta il·lusió, en molta passió i molt, molt satisfet, la veritat és que sí. A partir d'esta nit s'encadenen moltíssimes eh, activitats, eh, set eh, cofradies, eh, m'heu contat que ja és molt fàcil treballar amb ells, organitzar tot el que s'ha de fer durant aquests dies. Sí, a més, eh, nosaltres tinguem una excel·lent relació amb totes les cofradies, eh, nosaltres, a més, siguem confrares, jo... Eh, perteneixa a una cofradía, per, per un vincle familiar, la la nostra família sempre ha segut una cofradía, però en canvi com jo tenia il·lusió de ser eh portador des de fa uns anys també era costalero de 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 una altra cofradía, mm. entonces és perfectament compatible ser confrade de una i de altra perquè allí tinguem una bona relació i en concret des de l'Ajuntament eh col·laborem absolutament per a facilitar-les tot, ajudar-les Incluso a la Junta Central de Cofradíes, por parte del Ayuntamiento, financiamos toda la actividad que está en nuestra web mm -hmm. para ayudarlos. Y en este caso, eh, salva porque hoy estaba treballant el Presidente de la Junta Central de Cofradíes, pero son molts els signs que ens ha así, ahí sí, ahí la buena sintonía que tienen en ellos. Porque per damunt de todos nosaltres creguem en esta pasión, creguem que la Semana Santa de Alberic, esta semana y este periodo és una de les coses que més ens caracteritza com a poble i pense que tinguem que seguir potenciant-ho, tinguem que seguir apostant per això, perquè parlar de Semana Santa és parlar d'Alberic i parlar d'Alberic és parlar de la Semana Santa. Una cosa no pot ser no independent a l'altra. Bueno, diumenge de Rams és el dia més important de l'any en Alberic eh, que es viu amb més intensitat, eh, des de primera hora del matí okay. ja, amb la despertar, què és el que va passar durant tot el dia? Doncs pues, eh, jo vaig a fer una comparació que, que eh, no és original meua, la vaig fer ja l'any passat en el pregó, i repetís, no, no ha sigut, no uh -huh. ha sigut eh, una idea innovadora meva, no? però eh, la comparació en Alberic, per dir-ho d'alguna manera, en Jerusalem. I quan dic això, és pues, pues això, l'arribada la, dels visitants de que, bueno, que, que han anat a Jerusalem, al venir triplica la població i se dia. Uh -huh. Es comença a despertar, per supost, després està la, la professió de, de, les Palmes, que anem a una ermita que n'hi ha molt tradicional, que és el de la, la verxa de Cullera. Després, pues, eh, eh després del recorregut per als carrers del poble, que estan tots engalanats, i bueno, pues, eh, en, els, en totes les, eh, eh, diríem estandartes de les, de les, cofradies, vas a la missa tradicional i ja es, se puja a la muntanyeta. La muntanyeta està <coughs> rodejada de gom a gom, de, bueno, de tota classe de, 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 puestos de, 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 de fira, eh, és impressionant, és uh impressionant. -huh. I la puja a la muntanyeta, el lo que és el, que és el calvari, que diguem nosaltres, està ple de puestos de, de però això és la, la, la festa del, la festa del dia de l'Ansisam. Que és una de les particularitats, a més, d'esta de és, és una de, les, de, de les, jo diria que dels efectes diferenciadors, de, perquè som l'únic poble que manté la tradició que ve dels jueus, vull dir que mm. realment la, la planta de, del... De, independentment de la tradició agrícola d'Alberic, el mantindre esa, esa tradició de, bueno, pues del trànsit dels xueus per el desert, els 40 dies famosos i tot això, i jo crec que soc el, som l'únic poble del, diria que de tota Espanya que manté eh, aquesta tradició. I ja, pues, ja, puges al Calva, ja puges a la muntanyeta, el que és l'Ermita de Santa Bàrbara, on estan tots els, tots els sants, eh? tots els passos de la Setmana Santa mmm, majestuosament engalanats, i bé, bueno, pues, pues és es que allí no, no, cap un, no, cap una ulla, vull dir que és, la gent és, és, impressionant. Eh, la Baixa dels Sants també és un dels moments eh, més esperats, no? Eh, com es viu allà? Sí, perquè a, a, més té la... és una professor d'un eh, àmbit eh, pràcticament civil, per dir-ho d'alguna manera, perquè és algo de caràcter social, perquè és que des de l'ermita, com estava comentant Antoni, que és el cor de la festa i seria, l'ermita de Santa Bàrbara en el cor de la muntanyeta, des d'ahí se baixen els passos en, en processó, les sandes que anomenem mm -hmm. allà en les imatges, que com bé havia comentat abans Anto Antoni, tinguem set cofradies però nou passos, eh, baixen en processó per a repartir-se en cada una de les cases dels majors, que són els que reben en sa casa el Sant i han preparat el que ha comentat abans Antoni dels arreglos que és esta escenografia, ja siga d'un passatge bíblic o inclús d'un edifici actual o d'una situació de l'actualitat. Cada un interpreta a la seva manera el que vol que sigui aquest any l'arreglo per rebre la imatge del Sant en, en sa casa. Entonces, són aquesta sèrie de característiques que ens dona aquesta peculiaritat a la Setmana Santa d'Alberí i a la vegada també la fa tan interessant per a visitar-la, i és una de les coses que no me cansa de dir, que totes les persones que ens visiten el diumenge a Ram sempre repeteixen, perquè eh, té aquest component religiós, però també té aquest component social. En els últims anys estem potenciant molt les activitats de caràcter lúdic i familiar, mm -hmm. la fira cada vegada és més any, més gran, el dissabte fem eh, un musical infantil i activitats infantils diverses, i ho fem perquè aplegui a quan més gent millor i perquè com ja hem dit abans, que ho disfrute la gent que, ten, que tenim i sa fervor i sa passió religiosa, però també ho disfruten els xiquets, els més xocotets de la casa que encara no els ha nascut i sa passió, però que sí que volen disfrutar el dia gran del nostre poble. És la cultura del poble, que hi ha ja que mantindre-la eh, any rere any. Bé, bueno, tindre l'honor de fer els arreglos jo crec que és una de les coses sí, més grans sí, que li sí. pot passar a una família, no?, en Alberic. Per eh, I cada any la gent s'escurris més el cap per a sí, fer-ho sí, no, millor, no? És, és que, clar, és una competència, una competitivitat, que n'hi ha entre les cofradies i entre els cofrades, per dir-ho d'alguna forma... <coughs> Perdó, eh, i que, que, que te, te quedes meravellat de dir, bueno, com, com és possible que d'any en any eh, se supere eh, esta, esta escenografia? I com bé ha dit l'alcalde, eh, que no té per què ser un, pas, un passatge bíblic, que també una reproducció d'un un, un edifici monumental d'Alberic, per dir-ho d'alguna manera, inclús eh, imatges modernes, perquè clar, ara hi ha, hi, ha, hi ha de que són clàssics i moderns. I gent que vol que... innovar, bueno, també, és, no? Sí, innovació total i absoluta, vull dir que... que... Pues a partir la de tenim l'oportunitat de conèixer una de les antes més especials de la Comunitat Valenciana. Anem a convidar, no, a tots els que estan no, en casa a acostar-se al Berric aquests dies. i aprofiteu l'ocasió i en nom del nostre poble eh aprofitar a totes les persones que mons estan vegent a que no perden l'oportunitat, a les que no coneixen el Domenge Rans que vinguen a a viure-la nosaltres perquè sense si, dubte si algo és ens caracteritza la gent d'Alberic, que és gent molt acollidora, i si venen el diumenge a Ramso, si venen el dilluns a visitar els arreglos i passegen pels carrers d'Alberic, veuran la passió que es viu durant aquests dies en Alberic i també auloraran eh, perquè se nota l'aroma dels pels carrers d'Alberic aquests dies i li s'entrarà ganes de disfrutar el que més orgullós es fa sentir, que és les nostres, el nostre panquemó i les nostres mones. Oloraran i tastaran, com Moltes anem a fer -nos nosaltres. Ara, eh, alcalde, regidor, moltíssimes gràcies eh, i segur que és tot eh, a la perfecció. Ha sigut un plaer. Moltes gràcies. Moltes gràcies. gràcies.